Bona vesprada. Anem a improvisar una miqueta, com si anem a agafar el micro tipus cantant de Julio Iglesias i anirem passant-lo, però anem a fer esta taula redona. En principi, volia donar-vos la benvinguda a esta segona taula redona dins de les jornades al Cirà en Verd, en la que anem a parlar, segons el títol indica, de temes candents, d'actualitat i molt seriosos i molt pròxims, diria jo, encara que de vegades sembla que estan lluny perquè els vegem a la pantalla del mòbil o la televisió. El títol de la taula redona és Recursos, conflictes bèl·lics i rearmaments a la Unió Europea, fer la guerra contra els pobles o contra l'emergència climàtica. M'agrada que hagi començat l'alcalde i hagi fet aquesta teoria, perquè si no, jo amb aquest títol pense que, i vaig a dir la cosa menys seriosa de tot el que se va parlar, pareixia que ho havia fet un llaurador que havia plantat un camp de melons, perquè així melons per encetar, en aquest títol n'hi ha molts i molt importants. El que sí queda clar és que anem a parlar d'actualitat més immediata, de com els conflictes en diverses parts del món provoquen processos migratoris que es viuen a tots els continents, bé siga de processos bèl·lics o de desastres climàtics, i quina relació tenen amb el canvi climàtic. També anem a parlar del pla de rearmament europeu que s'està debatent a hores d'ara i del que es va començar a parlar el mes de març, tot i que hem estat parlant d'armes durant molt de temps, al món sempre, però a Europa hem parlat d'armes des de la guerra d'Ucraïna, en aquest cas, i molt abans també. Este pla de rearmament, que si no m'equivoque, va a fer que els països que conformen Europa hagin de dedicar al voltant d'un 5% del pressupost i que va provocar endeutaments als països membres. De totes maneres, quan tenim a Vicent Marçà, ens ho explicarà millor. També de com l'emergència climàtica crea noves necessitats que no es resolen amb armes. Aquesta emergència climàtica, com hem vist en la pel·lícula Mariposas Negras, el que crea és processos migratoris, gent desarraigada del seu lloc. Estava mirant la pel·lícula Mariposas Negras i m'ha cridat una cosa molt l'atenció, i és que com que vegem el món des de les pantalles, potser no ens donem compte que en un dia te canvia la vida, i qui ho veig a lluny, res més pròxim que el passat 30 d'octubre, com a molta gent li va canviar la vida absolutament. O sigui que estem parlant d'un tema que ens toca de ben a prop, i ens toca de ben a prop perquè la Terra és la nostra llar on vivim i mirem tot el que està passant. Anem a començar a presentar els nostres convidats. Tenim d'una banda Gabriela Sánchez, periodista, cap de secció de Desalambre, un espai del diario.es especialitzat en drets humans i migracions. Des de Madrid cobreix política migratòria espanyola, les seues conseqüències, ha realitzat cobertures sobre moviments migratoris des del Marroc, Sudan del Sud, Mèxic, Hondures, Camerún, el Mediterrani central o la frontera sud espanyola, entre altres. També ha estat com enviada especial des del terreny al conflicte d'Ucraïna en 2022 i 2023. I la secció que ara dirigís, Desalambre, va néixer com un blog periodístic enfocat als drets humans que va acabar convertint-se en una secció d'un periòdic amb presència en tot l'estat, com és el diario.es. Al 2013, comentava ella, va arrencar aquesta aventura i fins ara, de fet, es tracta d'una secció que incideix en els temes socials. Podríem dir-ne que abans els temes socials estaven igual fora o d'una manera més subliminal en l'agenda informativa, i ara tots els temes que tracta Gabriela són temes que formen part de l'agenda informativa de tots els mitjans.
D'altra banda, tenim també a Vicent Marçà, professor o mestre millor, no? I polític, nascut a Castelló, mestre en llengua estrangera per la Universitat de València, diputat per la circumscripció de Castelló des de maig de 2015, després d'encapçalar la llista de Compromís a les Corts. Entre el 2015 i 2022 va ser conseller d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana. A les eleccions europees del 16 de juliol del 2024 va aconseguir un escó en el Parlament Europeu dins de les llistes de Sumar i forma part ara del grup parlamentari adscrit al grup Els Verds Aliança Lliure Europea. És vicepresident de la Comissió Especial sobre la crisi de la vivenda en la Unió Europea, membre d'altres comissions com la de Transport i Turisme, la Delegació per a les Relacions amb els Països del Magreb, i també volia referir-me que ha estat un dels nominats a millor discurs del Parlament Europeu per la seva intervenció sobre la Dana, un discurs que, sens dubte, pense que ell no haguera volgut pronunciar mai, però sí que volia referir-me a ell en el sentit que hi ha vegades que des d'ací, des d'Alzira o des de els pobles es veu Europa com un ens que no sabem res d'ell i un ens difús que va marcant polítiques, però de fet així podem veure que tenim una persona de carn i os i que parla no sols dels problemes del món que són els nostres, sinó també dels que tenim de proximitat, més a prop. I per últim volia parlar i ara he perdut el seu, no, ja l'he trobat, el seu currículum de Joan Llinares, encara que un poc de memòria sí que haurà pogut dir moltes coses. Va néixer a Alzira, funcionari de l'estat del cos de secretaris, interventors i tresorers de l'administració local, ha sigut també funcionari de la Generalitat. Ha gestionat durant més de 20 anys institucions museístiques com l'IBAM o el Palau de la Música Catalana, on va destapar la corrupció del 3%, recordem el cas Millet. En el govern del Botànic posà en funcionament l'Agència Valenciana Antifrau, dirigint-la durant 7 anys, temps màxim legal. I sobretot és alzireny, recentment ha tingut la insígnia d'or per part de l'Ajuntament d'Alzira. Fa 50 anys va participar en la formació de la coordinadora antinuclear de la Ribera, que dona lloc a la creació d'Acció Ecologista, que a principis dels 80 es va fusionar amb Agro i altres col·lectius del territori valencià, el que coneguem com Acció Ecologista Agro. Formen una única organització. També ha fet formació per a diverses universitats sobre dret ambiental, gestió d'institucions culturals i també sobre integritat pública i lluita contra la corrupció. Ha intervingut com a jurista en molts dels procediments en defensa del medi ambient al País Valencià, Endesa, els ports, Parc Natural Marxal de Pego Oliva, Albufera, la A3 i, com no podia ser d'altra manera, també la Murta, la seva Murta. A més, ha escrit, publicat diversos materials sobre totes aquestes matèries. El tenim jubilat, però no jubilat de la vida activa i de contar-nos tot allò que ha transcorregut i on ha estat, perquè això sí que ens dona el goig que com està jubilat, que no el reclamen, en aquest cas, per a fer un horari, sí que el podem tindre més per ací, per Alzira, no? El tindrem més d'una vegada, no? Bé, si vos pareix he parlat massa ja. Anem a començar parlant. Jo tenia algunes dades que volia incloure en aquest debat, però jo crec que és més interessant escoltar-los a d'ells, però sí 3 cites. Per a centrar el debat o fins i tot per obrir més melons. Em vaig a referir a aquestes 3 cites. El vicepresident del Banc Mundial, Ismail Serageldin, va dir al 1995
que les guerres del pròxim segle serien per l'aigua. Va ser una afirmació basada en comportaments humans que han portat a una cresquent escassesa d'aigua potable en algunes de les zones. Jo també em preguntaria si estem parlant sols d'aigua o de què estem parlant a hores d'ara. D'altra banda, també tenia una altra cita, un article de El Salto, d'un diari del 18 de setembre de 2024, que parlava de que el professor d'estudis de Pau i Seguretat Mundial, Michael Clare, en un dels seus treballs sobre geopolítica i energia, calculava que durant la Segona Guerra Mundial es van emplear 4 litres de petroli per soldat i dia. En la Primera Guerra del Golfo, la xifra va ascendir a 15 litres de petroli per soldat i dia i en les d'Iraq i Afganistan a 60 litres. Continua l'article i es poden imaginar a quants litres i a la situació que podem arribar. I un últim apunt, i volia acabar de parlar ja parlant de ficció, de ficció i de realitat. He escoltat una frase que jo pensava que era un fragment de La Guerra de les Galàxies o de la sèrie Years and Years. Diu: l'objectiu és protegir el país de qualsevol amenaça, ja siga des de l'altre costat del món o des de l'espai. Vivim en un món malvat. Però això no ho ha dit cap personatge de ficció. Ho ha dit Donald Trump ara fa uns dies, sobre el seu pla anomenat la Cúpula Dorada, un nou escut antimíssils. Jo deixo aquestes idees per si algú vol agarrar-les, a banda d'intentar arreglar el món un poc, escoltant els experts i la gent que ha viscut en primera persona els conflictes, moltes migracions i que les ha contat. En aquest cas anem a començar per Gabriela, que és la persona que ha estat més a prop d'aquest paper de ser testimoni, de contar-nos els conflictes y la situación migratoria. Muchísimas gracias en primer lugar al Ayuntamiento de Alzira por la invitación y por esa presentación maravillosa, Beatriz, que además he visto hay un esfuerzo en entender la sección de desalambre, cosa que no suele ser habitual y lo agradezco, esa evolución que hemos tenido. Y antes de nada me voy a disculpar por no ser Olga Rodríguez, que me encantaría serlo. En un primer lugar iba a venir mi admirada compañera, pero finalmente no ha podido estar, como ha dicho el alcalde. Y no voy a intentar hacerlo como ella, porque es imposible. Lo que voy a hacer es centrarme en otro ámbito. Si ella se centra más en la industria armamentística, yo lo voy a llevar más a mi terreno y hablar, como decía Beatriz, sobre los movimientos migratorios, que es lo que yo he dedicado sobre todo, aunque dirijo una sección de derechos humanos, pero sobre todo me he especializado más en ese aspecto. Y en concreto sí me gustaría abordar en un principio las migraciones por razones climáticas, ya que hemos arrancado esta mesa después de la proyección de la película, pues por comentar un poco también voy a intentar desde la experiencia de las coberturas o alguna de las coberturas que yo he hecho en relación a intentar cubrir este tema, que no es sencillo, igual que no habrá sido sencillo resumir esas historias, y no es sencillo tampoco, incluso como se describe en la película, tampoco incluso categorizar esas migraciones por razones climáticas. Yo particularmente recuerdo hace unos años quisimos tratar este tema, hicimos en el diario.es, queríamos hacer un especial, hicimos una alianza con una ONG, se llama Inspiration, ya ahora mismo esa ONG no está trabajando con ese nombre, y ellos habían trabajado mucho este tema y querían buscar la manera de comunicarlo, porque sabemos que es un tema del que tampoco se habla tanto, aunque cada vez más, porque nos afecta de lleno.
Y eligieron como uno de los países, uno que no es tan común como otros, que siempre pensamos en el Sahel, porque son migraciones quizá más evidentes de razones climáticas. Elegimos Honduras, que es uno de los países que forma parte del corredor seco. Queríamos ir a una de esas zonas afectadas por efectos climáticos extremos, sobre todo la sequía, pero también lluvias torrenciales que destrozaban las cosechas, etc. Entonces fuimos para allí y tenían algún contacto previo, ¿no? Hecho sobre todo de desplazamientos internos. En los movimientos migratorios, sobre todo de razones climáticas, suelen ser dentro de las fronteras del propio país, pero yo estaba obsesionada con que pensaba que sí había también, seguramente, como estaban aumentando mucho las cifras de migrantes hondureños, sobre todo hondureñas, en España en aquel momento, pues que algo también habría, ¿no? Entonces, buscábamos en un primer momento familias que tuviesen alguno de sus miembros pues, en otro país, tanto en España como también en Estados Unidos. ¿Qué pasa? No era fácil, porque si te quedas en las preguntas iniciales, en un primer momento, ¿por qué? ¿No? La primera pregunta que se suele hacer, ¿por qué te has ido? O sea, ¿por qué se ha ido tu familia? ¿Por qué tú te has movido de un lugar a otro? En un primer momento, generalmente, la respuesta era porque no tenía dinero, no podía dar de comer a mis hijos, tenía que buscar trabajo, ¿no? Entonces, si eso se le dice a una persona, a un policía que hace la ficha, ¿no? Y busca las razones de esa huida o de esa migración, pondría en un primer lugar razones económicas, que tanto escuchamos. Pero si se escarbaba un poco más, ¿no? Pues se preguntaba, bueno, ¿y por qué no tenías, por qué no podías alimentar a tus hijos? Antes sí podías, poco a poco, si rascaba, se iba viendo. Recuerdo, por ejemplo, una familia con un hombre con 2 hijas, cuya mujer había migrado a España, estaba trabajando de interna en Madrid. Y preguntando en un primer momento dijeron que por trabajo, que necesitaban trabajo, se tenía que ir ella porque para las mujeres se estaban yendo sobre todo más mujeres en ese momento, por el tema laboral era más sencillo para ellas, porque se necesitan, ¿no? Somos así hipócritas que por un lado a mucha gente le parece fatal la migración, pero luego se tira muchas veces de ella para ciertos trabajos con condiciones peores que en otras situaciones, sobre todo cuando estas personas no tienen papeles. Bueno, entonces, preguntando, ¿no? En un primer momento por razones económicas. Luego también hablarán de la violencia. ¿Por qué? Porque se habían ido de su localidad, donde antes se dedicaban, uno era comerciante, o sea, ni siquiera trabajaba el tema de la agricultura, pero tenían una parcela de la que sacaban cierto alimento. Si no tenían alimento, o sea, si no sacaban dinero del día a día de su trabajo, ¿qué hacían? Por lo menos tenían asegurada la comida del día a día con ese sustento que les daba el campo, ¿no? Pero llegó un momento en el que empezó a no dar la tierra dejó de dar lo que antes daba. Y eso afectó no solo a esa familia, sino a la propia provincia, esa región que era agrícola y el sector agrícola era clave para la economía. Entonces él empezó a notar que también vendía menos productos de los que él iba vendiendo, era comercial de diferentes productos, y la economía cada vez iba más la gente y dejaba. ¿Qué pasó? Que se fueron a una de las ciudades clave de Honduras y allí empezaron a tener problemas con las pandillas. Entonces ahí también se fueron por las razones de las pandillas, volvieron a su pueblo, volvieron y ya no tenían nada, no tenían trabajo, no podían sobrevivir, no sabían qué hacer, tomaron la decisión de irse. Si preguntas ¿por qué se ha ido esta familia? Se ha ido por múltiples razones, ¿no? Pero el elemento cambio climático, el elemento efectos relacionados con el clima, tiene que ver y ha sido un aumento de esas amenazas. Y eso es lo que también cuenta ACNUR, ¿no? No simplemente son tan obvias esas razones de huida, a veces sí, una catástrofe y se van. Esas personas suelen ser las que son más obvias y las que también se quedan más cerca de su país o de su propia localidad, se van para volver cuanto antes, ¿no? En cuanto puedan volver a tener un sustento.
Sin embargo, hay mucha gente que se potencia, se multiplican las amenazas de la pobreza, también para acostumbrarse, ¿no? No es lo mismo que una familia sea pobre de base y le ocurra una catástrofe, la que ocurrió en Valencia. No es lo mismo una persona que se pueda financiar, pagar o no, salir adelante, que otra que lo tenga más complicado, entonces esté obligada a irse a otro lugar a buscar un trabajo porque en ese momento no puede salir adelante allí, ¿no? Pues eso pasa a gran escala con las migraciones climáticas. A más pobre, más afecta y menos soluciones tiene, y seguramente al final, como lo va intentando, va echando monedas, bueno, lo voy a intentar ahora en la ciudad, lo voy a intentar y al final pues ya está, la último, ya después la guinda final es ya marcharse y vivir ese proceso migratorio. En ese momento contamos la historia más en profundidad. Yo luego quedé con esa mujer en Madrid, vivía en una situación que llegaba al abuso en la primera casa donde estuvo, luego ya mejoraron las condiciones y ahora ya está tiempo después regularizada. Sus hijas estaban en Honduras, eran muy pequeñas y vivían ahí un desarraigo fuerte, ¿no? Eso es un poco lo que intentamos también desde Desalambre, contar. Pues sí, las migraciones climáticas, todos los enfoques, ¿no? Qué ocurre, cómo se producen, pero también cómo impactan las personas, ¿no? Situaciones que nos apelan a todos, intentarlo conectar también con España, porque entre estas personas, ¿no? También que están cerca de nosotros, están alrededor, también hay personas que migran por el clima, aunque ellos mismos no te digan, hola, buenas tardes, migro por el clima. Ellos ni siquiera lo identifican seguramente en muchas ocasiones, pero ahí la importancia de hacer estudios más elaborados. Por ejemplo, en El Salvador, recuerdo, estuve en uno de los lugares a donde llegaban las personas deportadas en Estados Unidos, y allí en ese momento, hace como unos 6 años, cuando fui, estaban empezando a registrar en El Salvador como una razón climática, como razón de por qué habías intentado ir a Estados Unidos, ahora te devuelven. Y me pareció interesante que empezaban, no sé si continúan, la verdad, pero bueno, es una buena opción. ¿Qué pasa? Que mucha gente seguramente diría para trabajar, no diría por el clima. De ahí la importancia tanto periodística como también de los organismos internacionales, ¿no? de hurgar un poquito más. En cualquier momento, si me extiendo, me avisas. En lo de esto un poco, pues lo mismo también, estamos viendo pues como las llegadas de cayucos a Canarias ahora, en otros momentos por la valla, en otros momentos más hacia Italia, pues vemos perfiles, ¿no? Muy distintos, muchas veces parece económicos directamente, Mali en principio lo podemos limitar únicamente al conflicto armado ahora mismo, pero también los efectos ligados al clima están presentes y lo vemos pues cuando hacemos entrevistas y rascamos un poco y se ve desde Senegal, una de las nacionalidades también más presentes en esos cayucos, sobre todo hace unos años, ahora ha aumentado y son más malienses. En ese caso, cómo afecta la pesca, tanto climático como también los abusos por parte de la industria pesquera europea, pero también el cambio climático en algunos lugares. Mali también en determinadas zonas tiene que ver también con determinadas épocas de sequía que acaba provocando que se desplazan a otro lugar y en ese lugar está peor en el nivel de conflicto y ya deciden irse, ¿no? Es como gotas que va al final derramando ese vaso, porque normalmente la gente no se va a la primera, o sea, pasa mucho hasta que al final deciden irse. Y luego todas esas personas, ¿no? que vienen de forma, algunas irregulares, otros en el caso de Honduras, o por ejemplo el caso que decía, pues había venido en avión y después ya una vez aquí acaban pidiendo asilo o se quedan irregulares. Pero un poco uniendo al enfoque de la propia charla, ese título, ¿no? de hacer la guerra contra el pueblo o contra el cambio climático y cómo afecta, ¿no? al propio pueblo y a las propias personas, me preguntaba yo y hacía un poco la unión con cómo toda esa gente, entre las que hay gente por cambio climático, gente por otro tipo de razones, pobreza, conflictos, etcétera,
cómo también desde hace tiempo se está dedicando esos recursos, ¿no?, a la guerra. Ahora se está potenciando el rearme a nivel enfoque bélico, pero cuántos años llevamos también ese rearme, entre comillas, ¿no?, de las fronteras, que nunca ha llegado a acabar, ¿no?, que nunca hay una búsqueda de otro tipo de alternativa, parece. Es decir, esa industria del control migratorio, la que potencia e impide que otras personas, como puede ser Mamadou, que era un senegalés que conocí, que no podía seguir pescando donde siempre pescaba, como su padre pescaba, y se subió a un cayuco. ¿Por qué ha tenido que subirse a un cayuco? Si él intentó pedir el visado constantemente una y otra vez, ¿no?, y no se lo daban. ¿Por qué es imposible? Porque no es que no quieran, es que es absolutamente imposible con determinadas migraciones. Porque una vez que, a medida que peor se pone en un país, a medida que hay un conflicto, a medida que lo tiene más difícil y más necesidad en X país, incluso aunque fuese un país rico, excepto con rico o occidental, excepto con Ucrania, que a lo mejor no hemos tenido tanto problema, cambia la política de visados. Lo hemos visto con Siria, lo hemos visto con Palestina, que se les ha puesto problemas para un visado para acceder a España desde hace años. Ahora estamos a tope con, sí que como país se están volcando, pero desde hace bastantes años a un palestino que intenta pedir asilo en España no se le permite, porque se le obliga a tener un visado simplemente para hacer una escala, ¿no? Y antes lo hacía más fácil. ¿Por qué pasa eso? Porque a los sirios también les imponemos ese visado, porque a los senegaleses, cuando empezó a aumentar también ese tipo de migración a través de barajas, porque no les exigían un visado de escala y aprovechaban la escala para decir, oiga, es una especie de vía legal extraña, oiga, pues yo necesito pedir asilo. En cuanto empieza a ponerse complicado y empieza a subir la migración, eso se para, esa vía se frena. Y entonces, ¿qué pasa? Dejan de poder acceder a la vía regular y empiezan a acceder a otras vías. Y entonces aumenta la llegada por cayucos. Y entonces o cambia, o de repente ahora mismo pasó, lo hemos visto, lo hemos cubierto. Es un poco el ciclo constante, ¿no? Hemos visto cómo en 2014 era la valla de Melilla y entraban por ahí, era el punto. Hubo varios momentos, cubrimos la tragedia del Tarajal, murieron X personas, se pusieron mucho más duros en la frontera. Política de devoluciones en calientes, se cierra la valla de Melilla. Luego pasa a Libia, empieza a aumentar. Se cierra Italia, bueno, se cierra como no se cierra del todo, pero bueno, más dificultades. Ahora Canarias. Se inventarán algo con Canarias, se les ocurrirá. Hay veces que sí tienen éxito durante un tiempo, luego se acaba volviendo a abrir. Y todo ese dinero que emplean, que podrían emplear en un visado, venir con sus papeles y luego no generar ciertos problemas que muchas veces hay, pues la migración puede generar cierta exclusión, etcétera. Claro, si no vienen con papeles hay más riesgo de que al final, aunque no ocurre con la mayoría, pero si no les damos los papeles y les empujamos a estar durante 2 años de forma irregular, pues al final quizá hay algún problema, ¿no? Entonces, al final se potencia esa vía irregular, se potencia que en vez de los 1.000 euros de un visado acaben pagando 3.000, 4.000 euros, 5.000, 6.000 por una plaza de un cayuco, o intenten saltar la valla, que eso es más o menos gratis, y malvivan hasta saltar una valla. Entonces, es un poco eso, ¿no? Como el foco, como el enfoque ahora del rearme también es constante con el rearme de las fronteras, es constante con la industria del control. Y un poco apelando a Olga, porque viendo un poco también el enfoque de Olga y en un primer momento y pensando cómo podía hacerle un guiño a mi compañera, leí un artículo de ella el otro día, bueno, hace unos días, pero lo releí el otro día, que decía: una y otra vez se repite el mismo ciclo con las guerras y una y otra vez se olvida. Se necesitan semanas, meses o incluso años para que desaparezca la embriaguez belicista y asomen los hechos, los análisis sosegados y los dolorosos resultados. Lo hacía con el enfoque de
de cómo podría llegar a haber, ¿no?, alternativas a la guerra en el caso de Ucrania, y que eso sería para los ucranianos lo que quizá les acabaría ayudando. Pues esta imagen del ciclo constante, ¿no?, y que decía que siempre en un momento determinado de la historia hay un momento de empuje del enfoque belicista, de la necesidad de empujar esa necesidad entre la población de que quizá tenemos que rearmarnos, necesitamos armas, justificamos, ¿no?, ese aumento de gasto en defensa. Y sin embargo, luego pasa el tiempo y se ve con un análisis sosegado, como decía Olga, que quizá había otra alternativa, al menos se podía intentar, ¿no?, buscar ciertas alternativas. Pues un poco hacía el guiño yo, sin estar tan especializada en ese enfoque, con el ámbito fronterizo, ¿no? Es constante, es un ciclo constante, se cierran, se abren puertas, entran por un lado, entran por el otro. Es constante que gastamos numerosos recursos en la industria fronteriza, en cerrar fronteras, en la política de visados, etcétera. Y sin embargo, quizá si parte de esos recursos se dedicase a probar, aunque sea otra política más abierta, no quizá fronteras abiertas, pero más abierta, con más posibilidades de emigrar, no solo de regularizar aquí, como estamos viendo ahora un poco, sino que no tengan que llegar directamente de esa manera, pues quizá también podría llegar a haber alternativa y no después de repente de tantas muertes como estamos viendo constantemente, decir cómo hemos podido llegar a eso, ¿no?, cómo puede haber los miles de muertos que hay cada año en las fronteras de España. Y un poco hasta aquí. Sí, sí. Si voleu, ara continuem. Moltes gràcies, Gabriela. Com deia abans, s'obri un altre meló, el de la indústria de control migratori i les fronteres, i tot relacionant amb el rearmament. Europa és el continent que rep a aquests emigrants i ara parlem de rearme com una necessitat estratègica europea o com el gran negoci del segle XXI. Aquest és el plantejament que ens va fer Joan Llinares i a preguntar-nos un poc què és el que passa. Bueno, moltes gràcies per convidar-me a aquesta taula en la que se toquen temes que no són específicament dels que durant la meva vida laboral he estat tractant, però tot està relacionat, tot té relació i com a exemple en les societats democràtiques ens hem anat dotant de normes i de lleis per el millor funcionament i sobretot per el respecte cap a la ciutadania, que en el dret a saber que fa les seues administracions, s'han creat lleis com la llei de transparència. A que no saben quines són les excepcions per a que un ciutadà puga demanar a la seva administració informació sobre en què s'està gastant els diners i com se'ls està gastant. Una d'aquestes excepcions és la defensa i la seguretat. Sota aquest paraigües, els ciutadans no tenim dret a saber res que puga significar despesa militar, despesa armamentística, i això ja diu molt, perquè on no hi ha llum, on les coses se fan amb oscuretat, automàticament se genera corrupció. Els convido a llegir una trilogia, però sobretot el primer llibret, el d'Arturo Barea, La forja d'un rebelde, on explica, Barea va ser un escritor de principis de la primera meitat del segle XX, que va viure la guerra civil, però abans havia viscut la guerra d'Àfrica, i ell explica tota la corrupció que girava al voltant d'una guerra que era la d'Àfrica, una guerra absurda, una guerra a més provocada, i que d'aquesta explicació arribés a la conclusió de que
darrere de les guerres moltes vegades no n'hi ha la legítima defensa d'un país, que això és absolutament legítim, sinó que el que n'hi ha és el negoci i els interessos. Parlant de migració, n'hi ha una emigració des de fa anys que la causa les guerres en Orient Mig, les guerres en Àfrica, i moltes d'aquestes guerres n'hi ha el negoci armamentístic i el control dels recursos naturals. No hi ha ninguna legitimitat de la guerra d'Iraq, en la que Espanya va participar. Espanya ha estat involucrada en una guerra, hem tingut morts ací i allí. La invasió d'Iraq va ser per a controlar el petroli. A aquestes altures tots sabem que allò de les armes de destrucció massiva va ser un cuento que van vendre, i ho van vendre governs democràtics. Ens ho van vendre a Xina i molta gent s'ho va creure. I ahí ha quedat. S'ha demostrat que no hi havia armes de destrucció massiva, han destruït un país, això sí, han destruït els països de l'entorn, ens han generat un enorme problema al planeta, en el que n'hi ha en Orient Mig, i darrere de tot el control dels recursos naturals a través de l'agressió militar i, evidentment, de la indústria armamentística. Aleshores, quan sentim parlar de que ara, per el conflicte d'Ucrània, que planteja que hi ha un país agressor, que efectivament ho ha sigut, Rússia ha invadit una part del territori que forma part de l'estat d'Ucraïna, ens han generat la por de que els russos igual n'hi ha que parar-los els peus, perquè després d'Ucraïna pot passar a Alemanya, a Polònia i arribar fins a Portugal. Això és el mecanisme que està activant-se en aquests moments a l'hora de justificar que fins al 5% del producte interior brut vaig a destinar-se a la compra i al rearmament en Espanya. Sembla que és tendència en tota la Unió Europea. Primer parlaven del 3%, ara estan parlant del 5%. Des del punt de vista de la psicologia social, parlar del 3%, dius, 3%, quina tonteria, no? El 5% també continua sent una quantitat. Vostès saben el 5% del producte interior brut, quina quantitat és? 80.000? Són 700, perdona, estem en 80.000 milions d'euros i el 3% en 45.000 milions d'euros. En el 5% ens trobem en que anualment el que se vol gastar és el forat que deixaren els bancs quan la crisi econòmica del 2008. Cada any a invertir això. Dius, d'on van eixir aquests diners? Doncs van eixir de desviar-los d'altres funcions que l'Estat té que complir. I a qui se li va donar? Se li va donar a un exèrcit sobre el que no n'hi ha absolutament ninguna transparència, sobre el que el control democràtic no existeix. I quan el debat en el Parlament hem vist de discutir aquest 3% i aquest 5% del producte interior brut destinat a l'armament, el que ens hem anat trobant és que se debateix d'una manera tan frívola i amb dades tan escasses que se'ns neguen a la ciutadania, que volem saber a qui van a comprar aquest armament, perquè Espanya no té indústria armamentística. Hasta bales se tenen que comprar als israelites, el cas del tràfic d'armes amb Israel, que se va destapant i per investigacions periodístiques, perquè no n'hi ha veritable transparència sobre aquest mercadeig de l'armament o de les municions. Fins les bales que gasta la Guàrdia Civil se compren a Israel. La dependència a nivell armamentístic, a part d'un país genocida com és Israel, l'altre costat és Estats Units. I Estats Units saben que està amenaçant en invadir Groenlàndia, que és una part d'un estat europeu, que forma part de la Unió Europea, de Dinamarca. I està amenaçant en annexionar-se Canadà,
i està amenaçant en annexionar-se, tornar a invadir el canal de Panamà. Això està en les notícies del dia a dia. Quin moviment n'hi ha per a dir-li a aquest govern Trump que això és il·legítim, que no pot invadir Groenlàndia, que no pot annexionar-se a Canadà, que no pot tornar al control del canal de Panamà? No n'hi ha absolutament ninguna resposta. Trump no rep ninguna resposta d'Europa de que, escolta, que això no ho pot fer. Però i si ho fera, què faria Europa? No faria res, absolutament res. Tota la bel·ligerància que s'està sumant a la política de rearmament va a enfrontar-se a una Rússia que fa 30 anys havia una enorme oportunitat per haver generat vincles de col·laboració i vincles econòmics, fins i tot que haguessin pogut arribar a integració en la pròpia Unió Europea, perquè això és el que volia Gorbachev i això és el que volgueren els primers governs que van eixir de la desaparició de la URSS. Però això se va impedir. Se va dissoldre el Pacte de Varsòvia, que era el bloc militar, era l'estructura militar dels països de l'est. Se dissolgué el Pacte de Varsòvia i la OTAN, que havia nascut com a contrapartida al Pacte de Varsòvia, no sols no se va dissoldre, sinó que se va fer encara més gran i va anar annexionant els països que havien format part de l'antiga URSS fins al punt de deixar rodejada a Rússia. I si després ens trobem en que es moguem en països autòcrates, en dictadures que poden tindre formes democràtiques però són purament formes, com pot ser Rússia, un Putin que és amic de tota l'extrema dreta i de lo més bel·ligerant i de lo més bel·licista que puga existir, el que ens estem plantejant en aquests moments és la fixació d'un enemic que efectivament ha invadit il·legítimament un estat independent, però no ens permeten veure absolutament res més. Res més. Tota la resta de riscos que existeixen a nivell mundial, a nivell internacional, que afecten també a Europa, l'únic que se focalitza és Rússia, perquè per a justificar un increment armamentístic has de generar por. Has de generar por a la gent perquè a partir d'ahí ja tot és possible. Els russos ens poden invadir i per tant ja ens tenim que armar i ens tenim que preparar per a la defensa, sense caure en que el que principalment n'hi ha darrere és un control de tot aquest increment armamentístic d'una indústria opaca en mans de grans corporacions que tenen una enorme influència sobre els governs per a que decidisquen el que ells volen, un acompanyament de molts mitjans de comunicació en el que s'oculta veritablement aquest tipus de coses. Ens parlen de que l'increment de la defensa va molt unit a la defensa dels nostres valors, de les nostres llibertats. Tot això, quan mires el que està passant en Gaza, el que està passant en els països d'Orient Mig, on hem intervingut militarment i hem imposat a uns altres dictadors i a uns altres sàtrapes, on una part de tot el mercadeo se juga en països dictatorials, com pot ser Aràbia, com poden ser nacions a les que se considera amigues. La defensa dels nostres valors és una pura excusa i una patranya. Els importa una bleda el defensar els valors democràtics i els drets humans. No té ningún vincle serio i rigorós de que el que s'estiga plantejant està unit a la defensa dels nostres valors, a la defensa de la democràcia i a la defensa de les llibertats. Perquè si així no fora, el primer que ens donarien és informació. I aquesta informació no la tenim. S'ha repetit moltes vegades que la primera víctima d'una guerra és la veritat. A partir de que declares la guerra ja tot està permès i se tracta de que ningú puga tindre la informació real de lo que passa.
Per això, en la guerra d'Ucraïna, ens enterem de les coses que passen en un bando i no passen en l'altre, dels morts que tenen un bando i no dels morts que tenen els altres. En totes les guerres passa el mateix. El que passa és que la ciutadania és molt fàcil de manipular i se funciona molt. Una vegada se parla de guerra, ja tot és blanc o és negre. Ja no hi ha matisos. Els grans problemes donen respostes simplistes per evitar precisament la reflexió, el debat i el que en una democràcia deu de ser, o sigui, que la ciutadania decideixi. El rearmament al que estem assistint d'Europa, dirigit sobretot cap a un costat, ignorant absolutament el de l'altre, del qual continuem depenent, perquè una bona part de la indústria armamentística depèn dels Estats Units i la fabrica als Estats Units. El que sí que és una evidència és que l'estat d'explicació i d'informació a la ciutadania i el ressaltar aspectes ètics, aspectes democràtics, aspectes de llibertats, queda absolutament exclòs. En aquests moments, tot gira al voltant del 5% del producte interior brut, que significaria, per portar-ho a qüestions molt, molt concretes, els 70.000 milions d'euros anuals del producte interior brut estaria podent permetre la construcció de 500.000 vivendes que tanta falta fan, o de 500 hospitals com el del Cira, o de 5.000 instituts com el del José María Parra. I així podríem estar parlant de dèficits que tenim, de dèficits que existeixen i que la resposta que te diuen és que no n'hi ha diners. No n'hi ha diners i se segueix perdonant impostos a aquells que no saben què fer amb tants diners que tenen. I ho enllaça en l'eliminació d'una bona part de l'impost de patrimoni ací al País Valencià, que en definitiva 10.000 fortunes li s'han regalat 500 milions d'euros. Doncs sí que tenim que tindre diners i han d'eixir dels nostres impostos per a comprar tanques, per a comprar avions, per a comprar armament a uns Estats Units o a un Israel que a més fabriquen aquestes armes amb uns mecanismes en els que apretant un botó te deixen inútil l'avió, te deixen inútil el tanque o te deixen inútil l'armament que t'han venut. És a dir, que mai podria servir per a defensar-nos d'ells. Aquesta és la realitat del debat que jo voldria aportar. I n'hi ha una frase de Primo Levi, un supervivent d'Auschwitz, que ho resumís molt, i és que el que va passar pot tornar a passar. Jo dic així. Gràcies. Moltes gràcies, Joan, per centrar la perspectiva en Europa, que anem a fer, el rearmament, i ara tenim fil directe en Europa, perquè ens comenta Vicent Marçà com es veu des d'allí i què pot aportar. Molt bé, doncs moltes gràcies també, Beatriz, per la presentació i per estar moderant aquesta taula. Gràcies a Gabriela, evidentment per les seues aportacions, i a Joan i a l'Ajuntament d'Alzira i a la seva corporació, al seu alcalde, per organitzar aquestes jornades, i a tots i tots vosaltres per estar ací. Vaig a intentar anar filant algunes de les coses que han anat dient, que s'han anat dient ací en la taula. No sé si se sent molt bé. I també en el fil conductor de la pròpia taula. Anava apuntant diverses coses molt interessants que s'han dit ja en aquesta taula. La primera de totes que volia afrontar, i és que tant
En qualsevol conflicte, com ha dit Joan, el primer que es perd és la veritat, la transparència, la justícia, el primer que es perd és la informació a la ciutadania i el primer que s'intenta és precisament acabar amb aquelles persones que intenten no només contar la veritat, sinó ser crítiques amb el poder establert i amb les inèrcies del poder establert, és a dir, el periodisme crític i les persones que des del món de la justícia volen fer justícia de veritat i volen transparència perquè el conjunt de la ciutadania es puga enterar del que està passant. Mireu, al Parlament Europeu ara mateix tenim moltíssims debats, molts alhora, massa coses a la vegada, sempre passa això, però n'hi ha dues coses que són recurrents. La primera és seguretat, vinculada sempre al rearmament, i per un altre costat, a tota hora i sempre, la vinculació de la migració amb la delinqüència. És a dir, dos eixos d'actuació que han eixit en aquesta taula i que no són casuals i que no estan així i que es repeteixen i que ens posen sempre damunt la taula per una mera casualitat. És el conjunt d'interessos de determinats poders que està fent que parlem d'això i no de les prioritats reals del conjunt de la ciutadania. El canvi climàtic no és el tema, només és per a negar-lo, per a reduir allò que hem avançat i per a intentar cada vegada més arraconar una realitat que, com es deia abans, està generant èxodes en molts llocs del planeta, que ens està afectant de forma directa, que vam viure així el dia 29 d'octubre. Només donar-vos una dada crec que no es repeteix prou. Hi ha una organització internacional que estudia les causes de determinats fenòmens meteorològics. I deia que una dana com la que van patir el 29 d'octubre tenia 5 vegades més probabilitats de tornar a passar a causa del canvi climàtic i va ser un 30% més intensa que qualsevol dana anterior a causa del canvi climàtic. Això és un informe científic que ens diu directament en quina vulnerabilitat tenim i en canvi d'aquesta seguretat no es parla mai. No parlem de la seguretat humana, no parlem de la seguretat del planeta, es parla de la seguretat de qui? Perquè la lluita i la carrera armamentística només assegura una qüestió, que són els beneficis de les empreses armamentístiques i el control del poder d'aquelles persones que estan cada vegada més parapetades en un poder que volen més autoritari, menys transparent, menys democràtic i, per tant, que va en contra de la majoria treballadora de tots els pobles del món. Doncs això, que cada vegada es va veient que s'està influint cada vegada més, s'està fent en aquest debat sobre el rearmament, però també sobre el canvi climàtic. Joan apuntava unes coses que són molt interessants, vaig a incidir sobre això. Dos anècdotes. En el Parlament Europeu tenim comissions parlamentàries de diferents temàtiques. Per exemple, estic en la de transports, i ahir parlem de la mobilitat, dels trens, de com han de ser de llargs els camions, parlem de coses inimaginables, però també hi ha altres comitès, per exemple, el de seguretat i defensa. Quina casualitat que el de seguretat i defensa i el de comerç internacional, del qual jo forme part, són els dos comitès que més reunions fan en secret. És a dir, que són els dos comitès on menys coses es poden parlar fora del que està passant en aquestes reunions. Són comissions secretes, no podem contar el que passa. I és la normativa mateixa que ens diu que no podem contar el que passa. Per què és això? Per què serà això? Doncs ho apuntava molt bé Joan, i és que el nivell de transparència tendeix a zero quan es parla de qüestions tan brutals com, per exemple, la guerra o el rearmament. En aquest sentit, dir-vos que el que s'ha posat damunt la taula, amb una excusa que vaig intentar desmuntar, tot i que Joan ja l'ha desmuntada pràcticament del tot, vaig intentar desmuntar-la encara més, que és la qüestió de que necessitem rearmar-nos els europeus i les europees perquè no invertim prou en armament. Vaig intentar donar unes dades per allò que dèiem de s'han de posar dades damunt la taula. Si no invertirem prou, el conjunt de països que conformen part de la Unió Europea no serien la segona potència armamentística del món. És a dir, els països de la Unió Europea, els 27 països que formen part de la Unió Europea, destinem a l'any més de quasi 300.000 milions d'euros a armes, a la seguretat entesa únicament com a defensa i com a carrera militar, quasi 300.000 milions d'euros. Si de veritat això fora per a solucionar un problema amb Rússia, doncs podríem pensar que Rússia destina més diners. Doncs Rússia en destina la meitat.
del que ara ja els països europeus estem destinant a seguretat i defensa entesa únicament des del punt de vista de la militarització. Els únics que destinen més són la Xina i Estats Units. Però si tenim en compte el Regne Unit, Europa i el Regne Unit destina més que la Xina. És a dir, els únics que tenen per dalt o quedarien per dalt és Estats Units. Per què dic això? Perquè és fals, absolutament fals, que es destinen pocs diners. Se'n destinen molts, per al meu gust massa, però se'n destinen molts. El problema és que, com s'ha dit abans, la majoria d'aquests diners es destinen per a comprar armes a països com, per exemple, Estats Units, aquí és el màxim venedor, o també com a Israel, com s'apuntava abans. Per tant, què ens estan plantejant realment si rasquem un poc a la proposta que fan d'aquest rearmament de 800.000 milions d'euros, que és el plantejament que està fent ara mateix la Comissió Europea, que els estats membres puguen destinar fins a 800.000 milions d'euros per a rearmament en l'actual situació. Doncs vaig intentar dir-ho molt directe i molt clar. És cedir a un xantatge de Trump per a que li comprem encara més armes als Estats Units. No hi ha més. Haureu escoltat de forma reiterada com el senyor Trump està dient que han encetat una guerra comercial, allò dels arancels, que haurem escoltat moltes vegades. Doncs mireu, us vaig a contar una cosa que no ha eixit molt, però segons ell, Europa i la resta de països del món estafen als Estats Units, és la lògica que s'ha dit, amb el que entra als Estats Units i el que es paga d'impostos per comerciar amb els Estats Units i amb la resta de països. Doncs bé, si això fos així, el senyor Trump fa unes setmanes hagués acceptat la proposta de la Comissió Europea que va plantejar, i ho diem de primera va perquè ens vam sentar amb el negociador que està fent aquestes propostes, doncs que Europa i els Estats Units tingueren un espai zero d'arancels. És a dir, que entre Europa i Estats Units no es pagaren impostos per els béns i serveis que es prestaren entre uns espais econòmics i l'altre. I ho va rebutjar. Perquè no és una guerra comercial. No és una guerra comercial. És un xantatge que està fent al conjunt del món per a pegar una punyada damunt la taula i tornar a redistribuir els espais i tornar a tindre més poder del que estaven perdent. I intenta anar a això. Què és el que han dit i què és el que ha volgut negociar? A canvi, doncs que desregulem totes les regulacions ambientals que s'han fet en Europa. És a dir, el que ens està demanant és que deixem de protegir el nostre medi ambient. I l'excusa i la manera de fer el xantatge és vos vaig a posar arancels. M'estic explicant? L'altra part del xantatge, i gros, és abandone els espais de seguretat i per tant deixaré de protegir-vos davant de Rússia i vos heu de rearmar. I aquest rearmament, com es deia abans, és per a comprar-li armes a ell, als Estats Units. El que apuntava Joan, que no sé si tot el món haurà entès directament, és molt gràfic. Les armes que ven un país, després les ha d'autoritzar per a utilitzar-les. No només contra ell, sinó contra qualsevol estat. És a dir, imagineu que se li compren d'aixòs 800.000 milions d'euros més del 50% als Estats Units. I en un cas hipotètiquíssim que Rússia volguera invadir Europa, si els Estats Units, el senyor Trump, no ho autoritza, no es podran utilitzar. M'estic explicant? Per tant, no només no té absolutament ningú sentit des del punt de vista ideològic d'aquells que defensem que la pau, la diplomàcia, els drets humans han de ser universals, s'han de garantir i els hem d'exercir amb la resta de pobles del món i no amb violència i no amb més armes que l'únic que porten és més violència, més patiment i més guerra, no només des d'aquest punt de vista, sinó que és mentida si és que creus que amb més armes podràs estar més segur, perquè tampoc les podran utilitzar. Per tant, aquest és el debat que estem tenint ara. Per tant, ens estan desviant l'atenció. Volen que efectivament torni una altra vegada a haver patiment per patiment, com aquell patiment que vam patir i molt en el nostre país quan la crisi de la bombolla immobiliària, que recordeu que se'ns va obligar, entre altres coses, a rescatar els bancs amb patiment, a costa del patiment de la majoria treballadora, amb retallades en tots els serveis, doncs torna al mateix espai. Tornem a això. Tornem a estar ahí. I per tant la decisió clara i contundent ha de ser oposar-se a esta proposta que no té absolutament ningú sentit
des d'un punt de vista ideològic ni tampoc des de l'altre. Crec que ha de ser interessant que ho expliqueu això allà on aneu, perquè crec que hem de seguir avançant. Bé, volia dir dues qüestions més respecte a això. Ara mateix s'està fent aquest debat, s'estan fent les propostes, i el que se'ls ha dit als estats és que podran endeutar-se més i que no els computarà com a dèficit poder destinar els diners a rearmar-nos, a comprar-li armes a Trump i a comprar-li intel·ligència, si és que intel·ligència i militar poden anar junts, a Israel, que bàsicament és els que proveeixen de tecnologia per a l'espionatge a tot el món. Per això la protecció d'Israel en l'actual situació, per això i per moltes altres qüestions, però entre altres per aquesta. Doncs deia que des d'un costat i l'altre ideològic no té absolutament ningú sentit, però és que, a més, si mires a què no permeten destinar més diners i que els estats puguem destinar més recursos i més deute per a poder millorar la vida de la gent, doncs entens perfectament a qui s'està beneficiant. Per exemple, jo formo part de la Comissió de Vivenda del Parlament Europeu. Soc el vicepresident d'aquesta comissió i estem proposant, entre altres qüestions, que es puguen destinar molts més recursos, però també, sobretot, que es controlen els preus, que es taxe a les grans propietats, que els fons voltor no puguen comprar com estan comprant les nostres cases i posar-les als preus que ells mateixos estan volent amb unes rentabilitats d'un 30%, doncs estem plantant cara a això i ens diuen que els estats no es poden endeutar per això. És a dir, via lliure per a un rearmament fictici que l'únic que portarà és més patiment i més por i més violència, perquè les armes només porten a més violència, i en canvi no es pot donar solucions al conjunt de la ciutadania en qüestions tan senzilles com l'habitatge. Doncs mireu, davant d'això què fem? Davant d'això què fem? Doncs alguns estem empenyats en seguir lluitant i seguir donant la cara i alçant la veu allà on toca i allà on podem per tal d'evitar aquestes situacions. Però jo crec que també hem d'alçar la veu i hem d'explicar que hi ha alternatives molt clares i molt contundents i que la història ens ensenya que mai, absolutament mai, ni el feixisme ni la guerra han portat res bo. Res, mai. No han portat res bo. I encara menys en una situació com la que vivim de canvi climàtic brutal, que el que ens fa és que s'estiga remenejant absolutament tot en este planeta. Mireu, fa poques setmanes precisament vam estar en una missió a Groenlàndia. Vam anar uns quants diputats i diputades del Parlament Europeu a Groenlàndia precisament a parlar, a reunir-nos amb els representants d'allà de Groenlàndia per a veure què podien fer, com estaven, quina era la seva situació. Doncs allí, en ple mes d'abril, feia calor, Groenlàndia. No la calor d'ací, però feia calor. Els mateixos habitants d'allà ens deien que efectivament el desgel es notava i molt, que n'hi havia els pescadors d'allà, que és del poc que poden viure, ens deien que els ha baixat moltíssim la pesca i les varietats de pesca que tenen estan canviant, i ens deien una cosa que era evident, i és una raó per les quals ara mateix està canviant tot tant, i Trump està fent aquests moviments, i és que el canvi climàtic està canviant la geopolítica també, s'està canviant absolutament tot. Les rutes de transport estan canviant, el desgel farà, i està fent ja, que hi hagi rutes molt més ràpides per a connectar entre uns llocs i altres d'Europa i del món amb altres llocs de comerç. I aquests canvis que estan sent estructurals, que porten misèria i encara més misèria allà on els països són més pobres i la ciutadania té menys recursos, també estan començant a passar en altres països molt més rics i ho estan resituant tot. Per tant, davant d'un canvi climàtic que resitua tot, davant d'una situació en què cada vegada hi ha més autoritaris i més concentració de poder i més dependència d'aquells que haurien estar perdent ara mateix posicions, parle de les grans energètiques, per exemple, que han sigut les més beneficiades de la monodependència del petroli que hem tingut, doncs en un moment en què hauríem estar mirant de canviar tot això, els poders establerts que estan fent? Pegar una punyada damunt la taula, fer-nos parlar de guerres i d'armes, posar-nos la por al cos, que assenyalem l'últim contra el penúltim, que mirem a les persones que migren per raons humanitàries, per raons climàtiques i per fam, en lloc d'estar assenyalant quines són les solucions que els pobles d'Europa i els pobles del món necessitem. I per això jo vull acabar en la meva primera intervenció, i feu preguntes les que vulgueu, en com en podem construir una alternativa a això.
i per això estem. I crec que hi ha un espai i crec que hem de seguir avançant. El més important de tot és que no es perga la multilateralitat en les relacions en el món. És a dir, què està passant ara mateix? Doncs que les organitzacions internacionals no estan sent útils, no estan donant resposta a la realitat que vivim. Ara mateix estem vivint un genocidi a Palestina. Hi ha pronunciaments de la Cort Penal Internacional que diu que s'ha de detindre Netanyahu. Ha anat Netanyahu i està anant a llocs on haurien de tindre i no se'l deté. Per tant, quin és el missatge que s'està llançant? Que el dret internacional, que els drets humans no són universals. Que depèn d'on passen, tenen unes conseqüències o no. I això és el que hem de garantir que no siga així. I ens hem de posar damunt la taula i ens hem de posar i hem d'eixir al carrer per a pressionar perquè això no passi. Ens hem d'oposar al rearmament, clar i contundent, i hem de seguir eixint per a defensar a Palestina i al poble palestí de la barbària. Perquè aquesta universalitat dels drets humans, que ja fa anys que es va signar en l'any 48, per cert, quan es va signar només hi havia 2 països independents a l'Àfrica, ara n'hi ha 55. Imagineu aquests països també si ha canviat i què és el que necessiten. Doncs tota l'ordenació internacional s'ha de canviar i s'ha d'aprofundir. S'han de llevar els drets a vet, que tenen determinades grans potències, perquè ha canviat absolutament tot. I s'ha d'avançar per a que de veritat hi hagi justícia climàtica i que el poble de veritat puga decidir les qüestions que ens atanyen, que ens afecten. Ho estic fent llarg, però vaig acabar ja. Això és el que ens dediquem al Parlament Europeu. A intentar plantar cara a tot això i a intentar construir alternatives i aliances amb altres persones i altres representants de tota Europa. I ho estem fent. Vull acabar amb una notícia que, tot i que hauria haver passat fa molts mesos, doncs ha passat ahir, si no recorde malament. Perquè jo avui estava votant a Brussel·les encara. Abans d'arribar així estava votant, estava negociant coses, estava debatent de tot això que vos dic i moltes coses més. Per exemple, estàvem debatint sobre una cosa que afecta a l'agricultura d'ací del nostre país. També. Doncs ha passat per primera vegada que diferents estats, membres d'Europa, de les institucions europees, del Consell, han exigit que s'ature el tractat de comerç, el tractat d'associació amb Israel. Alguns ho portem demanant fa mesos. Ho vam demanar fa molts mesos. I pareixia que la porta no només estava tancada, sinó que era una paret. S'està començant a obrir. Això què vol dir? Que hem d'estar contents? No. Però que hem de saber que hem de perseverar, que fins i tot quan pareix que mai es va obrir una llum, s'acaba obrint si perseverem. Si no parem, si no venem els nostres valors, si no els oblidem, si ens pensem que està tot perdut i ja no deixem de lluitar. Perquè parar i acabar amb l'acord d'associació amb Israel vol dir ofegar-los econòmicament i que no puguen fer el que estan fent. Embargar les armes vol dir que no puguen seguir comerciant i seguint tenint negoci de la vida de la gent que estan matant. I això és el que hem de fer. I jo crec que així encoratjar a que seguim i que no parem mai, per molt que moltes vegades pensem que tenim una paret davant, perquè al final obrirem la porta o farem el forat per a poder eixir com siga. I me queda així i feu les preguntes que vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies, Vicent. Ara, si algú de la taula vol afegir alguna cosa, Joan o Gabriela, o si voleu ja passem al públic perquè continuem parlant i digeriu un poc tot el que s'ha dit, perquè s'han dit moltes coses, però jo crec que també sorgeixen moltes altres preguntes i moltes qüestions. Així que vull parlar el micro i intentarem el passen des d'ací, alceu un poc la mà i així. I gràcies per parlar com parleu, perquè ho necessitem. Després d'estar sentint tantes barbaritats com estem sentint contínuament, això mos alivia i mos anima un poquet. Jo anava a afegir unes dades per allò de que n'hi ha que pensar global i actuar local. Unes dades sobre els gastos armamentístics mundials. Haveu comentat els europeus, però els mundials són encara més dolents. Al voltant de
uns 2 bilions de dòlars malbaraten cada any els governs de tot el món en comprar armes, en mantindre els militars, etc. 2 bilions, ara segurament és més, perquè són dades de fa uns anys. I sabeu quan faltaria per acabar amb la fam en el món? Uns 200.000 milions de dòlars. La dècima part, el 10%. Sabeu quan faria falta per acabar en l'analfabetisme a nivell mundial? Menys encara. Sabeu quan faria falta per acabar en les epidèmies, en les malalties que pateixen la gran majoria de països pobres? Per un estil. És a dir, en aquests 2 bilions de dòlars que malbaraten cada any, podríem acabar en la fam, en les pandèmies, en l'analfabetisme, en la ignorància, en un munt de coses, en un munt de problemes que té la major part del món. I envolta d'això, els de dalt ho malbaraten en armes. I no sols això, sinó que encara volen més. No tenen prou. Així en Europa no tenen prou en el 2% o més, perquè moltes despeses d'ixes en armaments les camuflen en altres partides. Així en Espanya, en teoria, el Ministeri de Defensa té un pressupost de 10.000 milions, però després en la realitat són 20.000, 20 i pico mil ja. I quan acaba l'any van sumant, van afegint, i els companys del MOC calculen més de 20.000 milions que malbaraten ja en Espanya en armaments. I això passa per tot el món. I no tenen prou, encara volen més. I el pitjor no és això. El pitjor és que després utilitzen aquestes armes. Perquè necessiten guerres. El capitalisme a nivell global necessita guerres. Els dictadors necessiten guerres, perquè si no tenen que enfrontar-se en uns problemes dins dels seus països que no resolen. I la solució que tenen sempre és la mateixa, tirar les culpes als veïns i enfrontar els pobles, enfrontar els de baix. Els de baix són els que fiquen els morts, els de dalt fiquen la mà, fiquen la butxaca, ells s'enduen els milions i els de baix fiquem els morts. Bé, doncs, damunt, en la situació actual encara és més greu que el que va passar en el segle passat en els anys 30. La gran crisi aquella econòmica mundial la resolguérem en la Segona Guerra Mundial, massacrant a 60 milions de persones. Però enguany, en l'època actual, és pitjor la situació, perquè damunt del problema econòmic, damunt de la crisi del capitalisme global, està la crisi ecològica. No sols el clima, sinó la contaminació, l'extinció d'espècies, els ecosistemes que estan morint. La situació actual és molt més greu. I si no fiquem remei, d'ací pocs anys ja serà impossible, ja serà irreversible la situació. Bé, i acabe. La solució passa perquè els de baix ens recolzem, i recolzem el moviment ecologista, recolzem el moviment pacifista, recolzem els sindicats de classe, i este dimarts que ve n'hi ha una vaga general contra els mamons que han provocat 228 morts així en València. El dimarts n'hi ha vaga general, hem de passar aquesta convocatòria i aconseguir que siga majoritària la vaga general. I una altra cosa, així al costat, en la sala 3, teniu una exposició sobre l'emergència climàtica. Visiteu-la, perquè està bé, és d'Ecologistes en Acció. Gràcies, Pedro. No has fet cap pregunta, però si voleu fer algun comentari sobre el que ha dit, qualsevol dels tres. Ah, sí? És molt senzill. A Costa Rica fa ja unes quantes dècades, donada que cada vegada les dictadures es repetien i les massacres en el poble, algú va saber explicar el que esteu explicant. I aleshores, per a prendre una decisió, van fer un referèndum en el poble per a explicar que en totes les compres d'armes, en tota la visió que se muntava, s'estava perdent molts més recursos per a educació, per a sanitat, per a serveis socials i tal. Costa Rica és un dels països que no té exèrcit i no té despesa militar. És possible en un futur arribar, ja no dic a Europa,
diria, al nostre país, explicant bé les coses com s'expliquen en aquest sentit, d'arribar a un referèndum i que el poble poguera decidir ser neutral i no comprar armes i dedicar-se a ajudar diguem, als que necessiten, als més vulnerables en aquest sentit. Això com se veria, està clar que amb tot el plantejament que heu fet és complicadíssim, però hem de caminar cap a aquesta visió. És possible, la pregunta, que en un futur el nostre país poguera d'alguna forma refrendar la neutralitat i la no compra d'armes i no tindre exèrcit? Jo voldria saber, sobretot per a Vicent, perquè l'altre dia un representant francès me va dir que sí que tenien interès en continuar el pacte verd i en les polítiques d'aquest pacte, que tenen molt a veure en el pressupost que poden dedicar a això, perquè per molt que diguin que volen continuar, si no dediquen pressupost no servirà per a molt. El mateix podria dir-li a Gabriela en el sentit de les polítiques migratòries i de quina possibilitat d'utilitzar recursos per a cooperació per a que en aquests països no tinguin que exportar gent del país perquè no poden viure allí. I ell me va dir que sí, però jo no ho tinc clar, perquè si els 800.000 euros, els 800.000 milions d'euros es dediquem a les polítiques de rearmament, evidentment tenen que retraure's d'algunes que molta part del Parlament Europeu està dient que no serveixen per a res, perquè estan negant-les. Evidentment jo els portaria a la zona zero a passejar-los per ací, a tots ells que diuen que no serveixen per a res, i després a tots els països que hem vist en el documental i en les explicacions que ha donat també Gabriela. Vale, pues... ¿Qué ocurre? No es tan sencillo. La gente migra y la gente necesita, igual que lo hacemos desde aquí, y aunque tengamos ciertas oportunidades, ¿no? Tenemos un ideal y buscamos ciertos ideales. Entonces, hay ciertos estudios que apuntan a que la cooperación en una primera etapa, es decir, cuando empiezan a mejorar las condiciones de ciertos países, de primeras incluso puede aumentar la migración. ¿Por qué? Porque los países que más, o sea, las personas que migran más son aquellas que tienen ciertas posibilidades económicas, es decir, los países más pobres tienen problemas incluso pues para moverse a otro país, tener, ¿no?, la oportunidad de pagarse ya sea por la vía irregular o la vía regular, es decir, cuesta dinero, migrar cuesta dinero. Entonces, generalmente son los países que se consideran emergentes, ¿no? Senegal, empiezan a tener una educación que hace que los jóvenes tengan ciertas expectativas y quieran, pues dicen, oye, ahora pues yo estoy un poco mejor, lo que pasa es que no me quiero quedar aquí o veo las deficiencias del sistema, veo que no puedo salir adelante. Marruecos, tengo pobreza, pero a lo mejor no tanto como otros países en los que si los niveles de pobreza, Burkina Faso, etcétera, pues hay menos nivel de migración, la hay, pero suele migrar quien tiene un poquito más, etcétera. Entonces, hay ciertos estudios que apuntan a esta dirección. Obviamente, eso así, en general, como marco de estudios académicos, que muchas veces se hace, ¿no?, el análisis fácil de ¿se potencia la cooperación? Pues no, es que seguramente sigan queriendo migrar y es lícito. El tema es ver cómo se hace para que la gente no corra peligro. Y que tenga, es decir, que a largo plazo es cierto que si se hacen unas políticas de cooperación en condiciones, pues que no tengan que migrar porque esas personas que tienen unas expectativas puedan llegar a cumplirlas en su país, que es lo que querrían todos en realidad, pero que la cooperación va etapa a etapa y lo prioritario en ciertos momentos es mejorar la vida y las necesidades más básicas, y en ese punto cuando mejora y empiezan a tener más oportunidades, más visión, los jóvenes generalmente hay ese punto de querer crecer más, ¿no?, y buscar otras oportunidades, y eso ocurre en ocasiones.
también hay proyectos muy focalizados que buscan pues explicar las consecuencias de emigrar a Europa y a lo mejor buscar ciertos proyectos más enfocados en aquellos jóvenes que sí tienen sentido, pero es más a pequeña escala, ¿no? Pero es más complejo de lo que... Pero el problema, o sea, si se potenciase y bueno, hubiese ese efecto rebote durante cierto tiempo, pues bueno, pero el problema es que ahora mismo hay muchos fondos de cooperación que supuestamente dicen que van a cooperación y que se están destinando a cooperación fronteriza, en realidad dicen que es cooperación, se ha demostrado en numerosos informes que al final fondos de cooperación se desvían a industria armamentística, a cooperar, claro, cooperas con la policía de Marruecos, cooperas con la policía de Mauritania para formarles, para darles más barcos, para darles más herramientas, para frenar a la gente y que no lleguen en este caso a España, pero a otros países de la Unión Europea. Respecte a la qüestió migratòria que acaba d'apuntar la companya, jo crec que hi ha una qüestió que se'n parla poc, és a dir, han d'haver vies legals i segures per a que les persones puguen migrar, però vies legals i segures, perquè és l'única manera en la que pots d'alguna manera acabar en el patiment del trànsit. Vam estar també en una missió a Canàries i vaig visitar centres de menors no acompanyats, sense referència familiar. El 98% de les xiquetes havien estat violades en el camí. Per a que n'hi hagi qui diga que si aquestes persones venen a delinquir o a que venen així, o que no els hem de poder protegir sent menors. Bé, aquest parèntesi fet. El que calen són vies legals i segures per a poder migrar, però sobretot fer inversions també en aquests països que servisquen per adaptar-se al canvi climàtic i per a desenvolupar economies que puguen sobreviure. Per tant, és en el doble sentit, i s'han de fer ja un exemple, un acord que vam signar fa ben poc i vam votar a favor i vam fer esmenes en el Parlament Europeu, que és un acord de pesca en un dels països africans que en lloc de simplement anar i comprar los cotes de pesca, és a dir, que els europeus puguen anar allí i pescar i emportar-nos tot el seu d'això, el que s'ha fet és un acord en el que no només es pesque en pescadors d'allí, sinó que en un temps té caducitat per a que les persones d'allí siguin les que pesquen en la seva zona, se'ls forme i tinguen el material per a poder pescar i que se construïsca i se desenvolupa allí. Pues això, per exemple, és el que no s'ha fet i sempre s'ha fet una mirada colonial extractivista que el que algunes vegades aconseguim que se puga canviar. Doncs això, per exemple, ho vam signar no fa molt, ho vam votar en el Parlament Europeu i vam fer esmenes nosaltres propostes per a que anaren en aquest sentit. Després, adaptació al canvi climàtic que deia abans. Pel que es feia de la qüestió de Diego, tant de bo m'agradaria contestar-te que sí, però no te vaig a contestar que sí. Crec que aquest horitzó està lluny, malauradament, però no l'hem de deixar de lluitar. I pel camí, crec que una de les coses que s'hauria de fer és, per exemple, nosaltres ho estem això dient al Parlament, i és que els 27 països que destinen molts més diners que Rússia a armament, doncs que deixen de destinar diners cadascú pel seu compte en qüestions que no són compatibles entre elles i no són operables i que n'hi hagi un únic exèrcit europeu defensiu. Que reduiria la despesa actual, no que ne gastaria més, com a cosa transitòria fins a lo que tu estàs apuntant. Per a que això passe, ha de passar primer això que acaba de dir i segon, reforçar els mecanismes multilaterals de les institucions internacionals per a que hi hagi espais de debat de veritat i no d'imposició colonial i extractivista de països i grans potències que se posen per damunt d'altres països. M'explique? Jo crec que això ha de ser la via, però que hem d'intentar fer aquest treball i que hem d'arribar a això, perquè és el que hauríem d'estar treballant entre tots, però ara mateix no estem en aquesta posició ni és un horitzó en el que siga viable d'avui per a demà. I respecte a la qüestió de la reflexió que ha fet Pedro, que totalment d'acord, jo crec que així tenim un exemple molt clar. Estem parlant de 800.000 milions d'euros per a defensa, que bàsicament són 800.000 milions d'euros per a la indústria armamentística. La defensa i la seguretat és la seguretat humana. Doncs així ho heu viscut. Les alcaldies que hem tingut aquests anys han invertit en un mecanisme de dissuasió i d'adaptació al canvi climàtic per a poder protegir a part de la població d'Alzira. Això quan ha costat?
vora 5 milions d'euros? Estem parlant de 800.000 milions d'euros. Per tant, invertir i adaptar-nos, invertir en adaptació al canvi climàtic i protegir a la ciutadania és molt més barat que tot això que ens estan intentant imposar. Per tant, crec que tenim l'exemple clar així de com podem fer aquestes coses, no? Per tant, hem de seguir avançant i exemples de bones pràctiques com aquestes ne tenim arreu d'Europa. Jo ara m'allargaria i no vaig a fer-ho, però en tenim moltíssimes. I acabem amb Groenlàndia, quan he dit abans. Una de les reunions que vam tindre ens van explicar una cosa. Tenen reserves de 24 de les 33 matèries rares i minerals específics i rars que necessita la Unió Europea per a ser autònom estratègicament, és a dir, per a no dependre de tercers països. 23 estan en Groenlàndia. En algunes d'elles, per exemple, en urani, que ja sabeu per a què s'utilitza habitualment, per a la nuclear. Doncs tenen una llei que prohibeix les extraccions d'urani i les prospeccions d'urani, que prohibeix les prospeccions petroleres i de gas, perquè han decidit ells i elles que no van a contribuir a augmentar el canvi climàtic, per molt que els podria enriquir per damunt de les seues possibilitats. Doncs tenim un altre exemple allà al costat, i ho han decidit entre totes i tots. Han posat el planeta i la vida de tots per damunt dels diners i de l'enriquiment propi. Doncs per ahí és el camí. El model de Costa Rica, desde luego, pense que és un exemple. És un exemple. Costa Rica és un dels països de Centroamèrica més estables. De tots els altres han tingut cols d'estat, han tingut dictadures, han tingut... I aquest país, sense exèrcit, és que si no tens exèrcit no se pot donar un col militar. I si tirem de la nostra història, després de la guerra del francès, l'exèrcit sempre que ha intervingut ha sigut contra el que ells diuen l'enemigo interior, és a dir, contra el propi poble. És a dir, tenim antecedents històrics com per plantejar un debat nacional en aquest sentit de quin és el sentit en el segle XXI que pot tindre unes forces armades en el context internacional. N'hi ha models mixtos a copiar també. Ahí està Suïssa, on pràcticament l'exèrcit és una cosa quasi residual perquè se confia en que si se posarà en perill la integritat territorial, la població està formada i a més fàcilment armada si se dona aquest cas. Però nosaltres en un segle XIX tan convuls com el que patirem, on les assonades militars estaven a l'ordre del dia i després la guerra brutal de la nostra, el col militar del 36, te dona una idea després com s'ha configurat la pròpia ideologia del propi exèrcit. Els que han fet la mili no fa falta que ens ho expliquen. I com també després en la transició és un dels pilars que se queden intactes, no se toquen per a res. L'Acadèmia Militar de Saragossa encara té allí l'escultura del dictador i els quadros continuen estant ahí. És a dir, quan parlem d'armament, quan parlem d'exèrcit, la ciutadania el que vol és si realment estan per a defendre la seguretat de tots els ciutadans. I jo tinc els meus dubtes de que això siga el primer objectiu de l'exèrcit tal com s'ha construït o tal com s'ha plantejat. Crec que el que sí que hem de tindre clar és que n'hi ha necessitats que no se poden quedar de costat. Necessitats dels ciutadans, necessitats d'habitatge, necessitats sanitàries, necessitats educatives, necessitats per a previndre el canvi climàtic, que significa ni més ni menys que repensar tot el model econòmic productiu en el que ara se funciona. I això necessita molts diners. A l'hora de plantejar-se hem de decidir, els gastem per a posar armes en mans de qui no sabem si ens van a garantir aquesta seguretat o al revés, o senzillament aquests recursos que sempre són escassos
se dediquen a les veritables necessitats de la ciutadania i sobretot dins d'un context de defensa dels valors de llibertats i de democràcia, que això és el que jo tinc el meu dubte de que ha arribat el moment ho farà l'estructura militar que en aquests moments tenim. Sí. Se m'ha oblidat dir una cosa i vull dir-la, perquè l'estan repetint contínuament des de la dreta i l'extrema dreta. Per el que deia abans Joan de la legítima defensa, que un estat té dret a defensar-se quan és invadit. Israel no té dret a la legítima defensa de territoris ocupats, perquè no existeix la legítima defensa dels territoris ocupats en el dret internacional. M'he explicat? Vale, per si algú seguís colant-li el bulo de que té dret que això que està fent és defensa. Ni així es pot justificar. No m'he pogut estar perquè vam tindre l'altre dia Francesca Albanese, la relatora de les Nacions Unides, precisament uns actes que vam organitzar al Parlament, i va dir moltes coses que crec que s'han de dir, encara que ara no tocaven molt directament. Crec que està bé que ho tinguem damunt la taula, perquè alguns no paren de repetir. Ho hem vist avui en el Congrés dels Diputats o ahir, que intenten explicitar això. Crec que està bé que se posi damunt la taula. No, crec que hem parlat poc d'algo tan greu com el que està passant a Gaza i a Palestina, perquè ja estem veient que Cisjordània no és Gaza i està començant a passar exactament el mateix. Israel des de l'any 68 ha incomplit resolucions de Nacions Unides una darrere de l'altra. El Tribunal Penal Internacional ha processat els seus dirigents i els països, els estats europeus, que són els que en definitiva ens preocupen més, la seva actitud és la d'ignorar-ho. La d'ignorar absolutament que un estat pot estar massacrant una població indefensa amb l'excusa de que entre aquesta població n'hi ha un grup terrorista. A mi aquesta excusa ja porten més de 50.000 persones mortes, bona part d'elles xiquets i xiquetes. I als governants no els preocupa això. És a dir, algo com és el tractat d'associació d'Israel, tractat comercial, que el seu article segon diu que les parts signants defensen els drets humans, això se vulnera, però no se vulnera ara que està passant lo de Gaza, és que se ve vulnerant des que als palestins se'ls està expulsant dels seus territoris, que això fa més de 50 anys. I en Europa no n'hi ha ninguna reacció. Jo per això, quan algun dels dirigents europeus, quan enarbola la bandera del rearme, diu que és para defensar nuestro modo de vida y nuestros valores, pues risa no te pots riure perquè en definitiva és un drama. El com s'enganya a la gent, el com se la menteix, el com se la manipula. Algo tan senzill i que jo penso que els ciutadans hem de fer independentment del que facin els governs, que és com amb la cistella de la compra se poden canviar coses. I és no comprar absolutament res que tinga res a veure amb Israel, però res. No coincidir absolutament en res que tinga a veure amb Israel, perquè crec que una de les coses més greus que Israel està fent és traicionar l'Holocaust, la traïció a la seva memòria, perquè és el que estan fent. Un poble que ha patit el que va patir i que ara els seus dirigents estiguen fent exactament el mateix. No estan utilitzant càmeres de gas, però senzillament estan matxacant a bombes, indiscriminadament. Igual dona que caiguen en una escola, que en un hospital, que en el mig d'una plaça on estan celebrant un enterro dels morts del bombardeig anterior. I això passa davant d'Europa, i passa davant de gent molt honorable i de dirigents, i no n'hi ha ninguna reacció. Silenci total. Ara comencen a dir de si qüestionem el conveni
d'associació no el qüestionen, doncs segurament aquest debat ja veurem quan s'acaba i si n'hi ha alguna reacció, que segurament no la n'hi haurà. Perquè una de les qüestions que n'hi ha darrere de tot és un lobby molt potent, armamentístic sobretot, en el que se protegeix a un estat que ha construït tots els seus pilars sobre una política bel·licista d'agressió i de deshumanització d'aquells que no són dels seus. En aquest cas els palestins, però això pot passar a qualsevol altre lloc. I una vegada està passant en un lloc, se pot repetir en qualsevol altre. I això és una de les qüestions que jo no puc entendre com en Europa se permet el que s'està permetent a un estat genocida com Israel. Gracias, Joan. Gabriela, volia apuntar alguna cosa sobre el tema. Sí, apuntar cómo también, hilándolo con el dolor que transmite, ¿no? el pensar en el doble filo que estamos viendo desde la guerra de Ucrania con la guerra de Gaza, la guerra contra Gaza, pero también no solo a nivel internacional, no solo esa respuesta que también evidencia, ¿no? Esa propaganda, esos mensajes políticos desde el primer momento que hubo en relación a la guerra de Ucrania, sin dudar, y cómo fue muy diferente, aunque luego ha ido cambiando por la evidencia, pero como desde un primer momento no fue igual la contundencia, y a partir de ahí ya toda la justificación, que lo vemos en ejemplos tan tontos como el del otro día de Eurovisión, hasta el propio día a día de la política internacional, ¿no? Del hecho de que estemos permitiendo un genocidio que estamos viendo todos en tiempo real y que cada día ya estemos un poco absolutamente inmunizados, parece. Y sí que es cierto que a mí, particularmente, que estuve cubriendo la guerra de Ucrania, sí noté ese doble rasero ya. Entonces no estaba la guerra en Gaza, pero sí con respecto a, aluciné cubriendo tantos años inmigración, ¿no? Como de repente la sociedad española se volcó, que oye, estupendo, no quiere decir que no lo hagan, pero yo estaba completamente alucinada porque he visto tantas cosas. Había estado un año antes en la frontera de Ceuta, cómo estaban pegando golpes a niños, cómo los niños estaban pidiendo casi a los periodistas que les ayudásemos hasta un nivel, una emergencia son niños muy pequeños y estamos aquí echándoles al otro lado sin saber ni su nombre, ni qué le pasa, ni a dónde les estamos llevando de vuelta, porque no sabemos en qué circunstancias están huyendo. Hemos visto cómo han tirado pelotas de goma en la frontera de Ceuta y han muerto 14 personas, 23 hace un poco menos en Melilla. Y de repente vemos cómo la gente se vuelca hasta el punto de ir a la frontera, que en otra ocasión estaríamos hablando de tráfico de personas, porque lo hemos visto, gente que ayuda en Melilla y simplemente les traslada al CETI y empiezan a decir que ha habido fotógrafos a los que han acusado de tráfico de personas por trasladar a un chaval dentro de la propia ciudad de Melilla. Entonces, dentro de que celebraba esa solidaridad, o sea, no es un punto de inquina contra los ucranianos, lo contrario, ni contra esa solidaridad, el dolor y la barbaridad que están haciendo contra el pueblo de Ucrania es real y no hay matices tampoco, pero es la doble vara y el racismo que esconde esa respuesta de la sociedad española y de la comunidad internacional es muy doloroso. Yo lo vi simplemente también en la propia frontera de Ucrania, viendo lo fácil que era salir y entrar, que había hasta food trucks de estos, sí, había ahí, era un show, lo que se montó, genial, que en ese momento encima no estaba ni entrando ni saliendo prácticamente nadie. Entraba más gente que salía, porque era justo el momento en el que yo salía, era un momento en el que bajó un poco la escalada y la gente estaba volviendo para ver un poco cómo estaban las zonas donde habían huido, etcétera.
y había pizzas, me dieron a mí, sabían que no era refugiada, pero al final sobraba y daban a mansalva pizza, pasteles, de todo. Entonces, y luego ver otras fronteras en las que no te puedes ni acercar por seguridad, es completamente impresionante y refleja la hipocresía tanto de la política migratoria como de los acuerdos y los intereses, ¿no?, que definen la política internacional. Molt bé. Dos qüestions poquet. Jo és una pregunta molt curteta a Gabriela. El tema de la situació de cooperació, no? Cooperació internacional. Què valores la situació en El Salvador en aquests moments per la nova llei d'agents estrangers, no? Que el que vol Bukele és la cooperació internacional que arribi a El Salvador, quedar-se el 30% de les ajudes per això, per ajudar al seu poble, no? Pues la verdad que no la tengo. Pues és una situació inicial molt semblant a la que s'ha creat en Nicaragua en aquest sentit, perquè el que se busca és dir no, la cooperació, si voleu que no hi hagi immigrants, doncs deixeu-me a mi els diners i jo els gestione, però la qüestió no és si la cooperació, és amagar els drets humans, etc., i l'expulsió de les ONGs i dels cooperants, que és el que s'ha produït en Nicaragua en aquests moments i està produint-se en El Salvador. Era perquè la verdad que no lo conocía el detalle. Fronteres Salvador, Nicaragua, Honduras, en ese sentido. Creo que él sí controla más el tema. Yo he estado últimamente muy centrada en la política migratoria en España, que no es bastante agitada entre unas cosas y otras, y estoy muy centrada en ello, pero el compañero. Sí, Gilson. Yo tengo una preocupación, es que el cambio climático, que es un poco la raíz ahora de muchos problemas, está debido a la concentración de gases de efecto invernadero en el aire. ¿Y qué pasa? Que si las emisiones aumentan, entonces no hay posibilidad que esta concentración disminuya, con lo cual el cambio climático se va a hacer más fuerte. Entonces, la única solución sería disminuir las emisiones. ¿Qué pasa? Que nuestra economía está basada en la quema de combustible fósil. Entonces, hay que hablar de una palabra que molesta, pero yo creo que hay que hablar de esta palabra que es de crecimiento económico, pero haciendo entender a la gente que no va a ser peor, porque al final se trata de discernir entre las necesidades y los deseos, porque ahora mismo, pues incluso hasta el Papa que falleció estuvo hablando de crecimiento en las partes donde hay demasiado crecimiento para poder traer recursos en las partes donde realmente tienen necesidad. Y entonces la pregunta, para hacerlo más corto, es: desde Europa hay una posibilidad de, por ejemplo, pues de aumentar el precio de la gasolina, porque el único momento en que se han bajado las emisiones fue en la pandemia, ¿vale? Ha sido una tragedia, por supuesto, pero sí que es decrecimiento, ha habido un decrecimiento de emisiones porque ya no había turismo y otros factores también. Entonces, ¿qué pasa? Que el queroseno, que yo sepa, no hay tasas, no hay ninguna tasa sobre el queroseno. El récord de vuelos del aeropuerto de Valencia se bate cada año. Cada año hay más turismo, porque hay dinero. Entonces, si hay una posibilidad de aumentar los precios de la gasolina, del petróleo, poco a poco, para que nos vayamos adaptando, que la economía se adapte. ¿Es posible desde Europa en la política tocar al importe, decidir del precio? No lo sé. Vicent, crec que vam per a tu. Vaig intentar ser breu, si no molt breu, soparem així tots junts, també. Intente dir-ho ràpid, va. És possible, però no n'hi ha voluntat. És a dir, tenim una legislació. Avui jo he votat en el Parlament Europeu els mercats de carboni, de CO2,
com s'han d'adaptar per a que les indústries, és a dir, s'han d'aplicar ja n'hi ha una normativa que diu que no pots contaminar més que una quantitat i per sectors, i que això farà, aquells que contaminen més hauran de pagar per això. Pues això que ja està damunt la taula, en lloc d'estar aplicant-lo, s'està votant retrasar-ho. És a dir, voluntat, n'hi ha capacitat per a fer això? Sí, ja existeix, ho hem aprovat. I avui mateix estem demanant allargar l'aplicació d'aixes normatives. I això ho hem tingut ara. Tema de cooperació que deia Diego, és el primer que fan qualsevol autoritari, el que vol és evitar agents externs i evitar crítica i evitar testimonis. I això és el que fan, ho estan fent a El Salvador, ho han fet a Nicaragua i tornant a Palestina ho estan fent a Palestina. L'altre dia amb l'ambaixadora de Palestina davant de la Unió Europea em contava que no és només, com deia abans Joan molt bé, Gaza, sinó que en Cisjordània, que en teoria no tenen l'excusa del terrorisme de Hamas, doncs estan evitant que, també ho puc dir pels diners que entren en frontera, tot el que entra a Cisjordània passa per les duanes d'Israel. Tot el que s'està comerciant, aquests diners se ho està quedant Israel, no li ho està transferint a l'autoritat de Palestina, i ara mateix no poden pagar els sous dels seus treballadors, dels seus funcionaris, perquè això és el primer que fan quan algú vol que no hi hagi testimonis i quan algú vol imposar l'autoritarisme i matar a la gent, i és directament que no hi hagi ningú que pugui fer testimoni a nivell internacional i al mateix temps ofegar internament. I adaptació al canvi climàtic, que deies que no t'he contestat, sí que n'hi ha fons per a això. El Pacte Verd Europeu està aprovat i el que estem és lluitant cada dia en cada votació, com a exemple la que acaba de dir d'avui, per a que continuï tirant endavant. El que estan fent és retardar-ho, però no estan eliminant-lo. El que estem aconseguint és que no s'elimine, no estem aconseguint que s'apliqui ja, perquè no tenim majoria. Nosaltres volem i estem a totes això, però el màxim que estem aconseguint és que no desaparega, que els objectius no desapareguen, però que l'aplicació siga més pausada, i això és el màxim que estem aconseguint d'un PP europeu que no del PP espanyol, perquè el PP espanyol sempre vol que voten en l'extrema dreta, d'un determinat PP europeu que sí que acaba pactant amb els partits democràtics i entre ells amb nosaltres per a seguir aplicant-les però de forma més retardada. I fons sí que n'hi hauran, per a la renaturalització, per a l'adaptació, n'hi hauran, però amb molt menys impacte directe perquè és el que majoritàriament s'està votant, no perquè, evidentment, jo defenso tot el contrari, hauria de ser ja i avui, i lluitem per això, i el que aconseguim és que no desaparega, y de momento estamos consiguiendo eso, ¿vale? Un apunte que me he enterado ya de la medida, que la he leído ahora, fue ayer la noticia, he visto. Sí que otro impacto que he visto que puede tener y que nos apela mucho a la prensa y a la prensa de allí, a los compañeros periodistas, es que todos los medios independientes de El Salvador y de muchos países de América Latina están financiados por Soros, Bill Gates, o sea, sino por potenciar esa libertad de prensa, y medios con mucha reputación como puede ser El Faro, que hay compañeros que han tenido que huir, de hecho, por el problema, por la situación que se ha generado ahora con Bukele, pues al final lo que hace, una vez que se empiezan a recortar ese tipo de fondos, el medio cierra, porque dependen, de hecho, en la América Latina y en Centroamérica hay un periodismo muy bueno, narrativo, que envidiamos aquí, que dicen, y dices desde aquí, ¿cómo consiguen ese tipo de periodismo? Porque no dependen de las visitas, no dependen sino que al final tienen unos fondos directos que muchas veces enfocan organizaciones grandes, pero también para fomentar la libertad de prensa, y han revelado de Bukele ha sido ahí el dedo en la llaga constantemente, entonces es otra medida directa que también impacta en la libertad de prensa, claro. Molt bé, la conversa ha sigut molt agradable i sobretot s'ha donat llum a altres visions, dades, coneixements sobre
la nostra vida actualment dins de tots els inputs i totes les notícies que ens arriben. Tanquem així esta taula redona, esta segona taula redona. Moltes gràcies, Joan, Vicent, Gabriela, per estar així al CIRA, per formar part del CIRA en Verd. I el CIRA en Verd continua. Demà tenim una altra cita amb aquestes jornades. A les 4:30 la jornada Carrers Oberts per a la infància i la joventut. S'inaugura el carrer Bernat Montagut com a lloc de trobada i estada segura per als usuaris, i a partir de les 6 es parlarà en el MUMA del projecte Canya a la Canya de la Fundació Limne, Comprendre per actuar. És una xicotetes coses que fan que el CIRA en Verd i que contribuïm a canviar-ho. Una coseta al fons? Sí. Agrair-vos primer que encara continua així. Jo estic igual que vosaltres, expectant, i se m'ha passat el test volant, això per descomptat. I sobretot agrair als 4 que esteu intervenint en la taula. Primer que res, no sé si sabreu tots que al CIRA Ràdio li han donat un premi últimament de la radiofonia a nivell estatal, els catalans, i se nota molt perquè li ho han donat, perquè ho has fet meravellosament. A Joan li donarem nosaltres, crec que ja porta 3 o 4 premis enguany del CIRA, per tant anem a continuar explotant-lo. El diumenge, és el diumenge o el dissabte, quan intervens també, dissabte, intervindrà una taula redona molt interessant també sobre els 50 anys d'ecologisme així a nivell de la Ribera. Faran una taula redona apareguda a València perquè mos han copiat, però havien fet així abans, entre ell i 4 o 5 persones més sabudes, y sobretot els 2 ponents que están así. Te agradezco mucho, Gabriela, tu esfuerzo que has hecho, porque ella es de Madrid, no lo dije al principio, pero viene de Madrid. Imaginaros el esfuerzo de traducción que ha tenido que hacer y estar interpretando. Yo creo que Vicent le ha fet de traductor simultáneo de algunas cosas. Muy bien, tu esfuerzo por esto y también por haber venido de tan lejos, i de Vicent per tota la feina que esteu fent allà i haver vingut també així. Moltíssimes gràcies als ponents i espero que este dissabte i diumenge, demà a les 2 coses que he comentat Bea, i dissabte i diumenge que vingueu per el Parc de l'Alcanència, que tenim moltes altres activitats, un parell de rutes, una a peu el dissabte i una en bici el diumenge, i vingueu allí a menjar, n'hi ha de tot, menjar ecològic, artesania, en fi, teniu encara molt que gaudir. Moltíssimes gràcies.